Hola, sóc en Bruc i sóc el músic de la tripulació del Barret de Palla i vinc a posar música al Club Super 3. Pareu bé les orelles! No com jo, que no en tinc. És un personatge molt juganer, no té una sola veu. De fet, si l'escoltes, sembla que estigui fet per 5 persones diferents, perquè això té molts registres i és molt juganer. Per tant, és molt divertit de fer. Jo tinc una bona raó per odiar-lo, Quinamont. Però com és que tu li pegues com si hagués mort els teus pares? Quan va morir, va prendre la fruita del diable reviu i aleshores va ressuscitar, per això, en forma d'esquelet, però amb la seva ànima, diguem-ne. És que el ser esquelet, això permanentment li fa fer referències a que és una persona morta i això li dona molta comicitat. Gavat endavant! M'has dit cadàver. Sí, sóc un cadàver! Jo! Tots els personatges tenen característiques especials i el seu riure diferent, però el més distintiu segurament és el yo-ho-ho del Bruc. La veu, si no portés 35 anys, no la podria fer, vull dir, perquè té molts aguts i molt greus. Afortunadament, fa 20 anys quan vam començar, jo ja portava molts anys fent doblatge i dibuixos animats i això m'havia anat estirant les cordes vocals cap a dalt i cap a baix, perquè és bastant extrem. Molt més que ens n'anem. Espereu-nos! És que no gaire, afortunadament, perquè ens entretenim molt. El que passa és que una escena molt mítica d'ell és una cançó, que és la cançó del Mam d'en Binks, molt mítica pels fans de la sèrie, perquè se la saben molt i els agrada molt. Digues que els ossos són deliciosos. Fes el favor. He vist i comprovat 1000 vegades la passió que això genera. Vam anar fa uns anys al Saló del Manga i jo vaig signar 400 autògrafs com si fos el Tom Cruise, és a dir, era absolutament al·lucinant l'emoció de la gent. Per tant, sé que és un fenomen molt gran. A més, l'anime té una cosa que no és gaire habitual, que respecta molt el doblatge i la gent que fa les veus, cosa que no sol passar i ens coneixen i els agrada molt i és bonic. Súpers, sóc músic i espadatxí i us protegiré fins a deixar la vida. Ai no, que ja sóc mort! No!